Esta cobardía de mi amor por ella hace que la vea igual que a una estrella, tan lejos de la realidad, que no espero nunca poderla alcanzar. Teniu en compte una cosa. La part fundamental d'una parella de ball és la dona. La dona és la que té que lluir, sempre, en tots els balls. Qui la té que fer lluir? L'home. En l'actitud de l'home i en l'ordenança de l'home. Si l'home marca bé i puntualment, la dona se podrà lluir. El jurat ja ha decidit la parella que més els ha agradat i que en aquests moments obté la immunitat. Aquesta parella és Isabel i Leonardo. Enhorabona. Estàs emocionada, Isabel? Hombre, un poquet, perquè no m'ho esperava. ¿Qué tens ahí a piño fijo lo que vols en este programa? Ui, pues guanyar. ¿Quién olvida la figura de este cantante famoso? Pasarán generaciones para dejar de recordarte. Yo te admiro tus canciones, tan bien como las cantas. La parella que es queda fora de la final són Maite i Vicente. Benvinguts a Ballem, el primer programa de ball dedicat a la gent gran. Durant diverses setmanes el nostre equip ha recorregut Vila-real buscant les parelles amb més ganes d'enfrontar-se a una càmera i un jurat, tot per tal de demostrar que els temps han canviat i que els nostres grans són gent carregada de vitalitat que viu i sent el ball d'una forma especial. Els nostres concursants s'enfrontaran a una selecció de 2 balls en cada programa. Els que obtinguen la major puntuació en el primer ball passaran directament al següent programa. Els que no, se les veuran en una prova eliminatòria per decidir què parelles continuen amb nosaltres. Busquem la millor parella de ball de Vila-real amb una mitjana d'edat almenys de 60 anys. Per ajudar-nos, en la nostra recerca, ens hem envoltat d'un jurat excepcional. Ells són el Club de Ball Esportiu Azar i l'Escola de Ball Carisma.
Benvingudes, benvinguts a Ballem, el primer programa de ball destinat a la nostra gent gran. Ja ho han vist, avui hem començat d'una forma especial i diferent als altres programes, perquè dos dels membres del jurat, Jesús i Tere, del Club de Ball Esportiu Azahar, han començat de la millor manera que podíem fer en este programa, ballant. Què tal, com esteu? Esgotats, se vos nota. Per què heu elegit un tango? Bueno, pues me pareix que avui era el més apropiat, ja que avui és la gran final i els balladors de que van a competir pues ballaran un tango. Es mala idea, eso de fer-vos parlar después de ballar. Estamos un poquito agobiados, pero bien. Un poc a prova, que És una miqueta, està bé. Està bé. Dos dels membres del jurat que valoren els nostres concursants, però avui són ells els que també han volgut exhibir un ball. Què ens podeu contar del tango? Home, para nosaltres el tango és un ball molt elegant. És un ball que a nosaltres pues, nos inspirem a muntó dins d'un altres estils, però el tango és algo especial. N'hi ha que viure, n'hi ha que sentir-lo, i la veritat és que requereix a muntó treball i passió. A muntó passió. Bueno, pues després d'este ball, després de ballar, ara toca valorar i començar la faena. Però abans de tot això, com que en este programa no volem que ningú se'n vagi de buit, volem agrair als nostres ballarins, encara que siguin membres del jurat, per la seva participació. Així que demanem la presència d'Emilio Miralles del conegut i reconegut en restaurant Al d'Emilio de Vila-real, que vol fer-vos entrega d'un regal molt apetitós, molt gustós i gastronòmic. Emilio. Gràcies, Emilio, pel teu treball i també per la teva col·laboració i suport a este programa Ballem. Dos dels membres del jurat són els que han realitzat aquesta exhibició per obrir el programa d'avui, però com ja saben, el nostre jurat està també format per altres experts en el món del ball. Ells són Ismael i Carmen de l'Acadèmia de Ball i Club Esportiu Carisma i Pilar López, en qualitat de cap de servei i representant de la regidoria de serveis socials promotora de Ballem. Així que pugeu al vostre lloc de valoració dels nostres concursants per a ja enfrontar-se a esta gran final i fer les vostres valoracions. Després de veure l'actuació, l'exhibició dels dos membres del jurat, que a més són Premi Europeu de Tango Argentí, comencem esta gran final. Després dels 4 programes anteriors, arribem a la fi d'este programa Ballem, un concurs que no sols pretén demostrar la vida activa que duen els nostres grans, sinó que a més buscar la millor parella de ball de Vila-real amb una mitjana d'edat d'almenys 60 anys. Avui els nostres concursants s'enfrontaran en un únic ball. Se jugaran tota una carta i serà en un tango. És un dels balls més difícils, més dificultosos, no sols per a ells, sinó també per als ballarins professionals. Però per a comprovar-ho en breu, el que hem de fer és donar-los la benvinguda als concursants que s'enfronten en esta gran final de Ballem. Ells són Manuel i Mariluz, Leonardo e Isabel, Asunción y Miguel.
parlem un poc amb ells, no? Per a veure com se troben Manuel i Mariluz, nerviosos per arribar a la gran final. Una miqueta, però bueno, esperem fer el que puguem, el millor possible. Heu preparat este ball? Un poquet, no molt perquè és molt difícil la cena. Però el que fem dissabte quan anem a ballar, doncs farem així també. D'això se tracta, no? És un programa en el que vosaltres doneu l'experiència d'allò que feu en cap de setmana en aquest ball social, després del jurat, el que valora el resultat, el que heu fet, un tango que vos pareix este ball dificultós, com hem dit abans. Una miqueta, però esperem eixir del pas. Vosaltres heu assajat, Leonardo? Nosaltres no. Ella m'ha renyit per això, perquè no han ensenyat gens. Improvisació? Sí? Sí, però ho farem bé. Que és l'important. Esperem. Perquè tu el que vols és guanyar. Ja van. I prou. Vull guanyar. Jo allà on vaig vull guanyar. Espírit competitiu. Encara que siga a plegar caragols, però jo vull guanyar. Espírit competitiu. Sí. Ai, si no se fa. Sí. Bueno, pues que hi hagi moltíssima sort. Parlem també amb Asunción i Miguel. Veniu cap així. Vosaltres heu tingut temps d'assajar, heu assajat el ball, no sé, en la cuina, en el saló, vos heu deixat de fer les coses de casa per... No han deixat de fer res, però sí que han practicat una miqueta avui a migdia, saps? Calentet, perquè si no se l'oblida tot. És veritat, sí, això? No, és veritat, perquè com el tango té molt que veure en la cullera, doncs jo practico de cullera. Pues a veure com va, està bé, sí, dona, sí. Jo crec que hi serem. Bueno, pues jo crec que podem hi ser. És important que hàgiu assajat, que vos hàgiu preparat este ball d'avui, que com comentava abans, és un ball molt dificultós, no sols per a vosaltres, sinó també per als ballarins professionals. Així que hi hagi moltíssima sort, jo voldria parlar també amb el jurat, per veure si vos dona algun consell abans de començar este últim ball de concurs. Hola, Alicia. Concursants, ha arribat el moment que tots esperàvem, des de fa 4 programes. Avui una parella es farà amb el trofeu i un fantàstic viatge. Bueno, jo el que sí que volia comentar-vos és, antes de començar, ja que mos havíeu dit algunes vegades, dóna-mos el consell antes de ballar. Pues bueno, el meu consell seria, en el tango, fundamental sentir-lo. Després, que balleu abraçaells, perquè això farà que se vegi el sentiment en el tango. Que si feu algun buit, siga per davant, siga per darrere, que mirem al xic, perquè si estem girant el cap, no se veu el tango íntim. Sempre ens mirem als ulls, a la parella, i després el ritme. Cada pas que doneu teniu que sentir-lo, perquè això farà que ens se vegi el tango més complet, més bonico, més íntim. Bueno, això és el meu consell. Gràcies. Bueno, parelles, ha arribat el moment. Avui se sabrà qui és el que guanyarà. Vaig a dir-vos que en el tango, igual que està fent Carmen, vos retirem una cosa que ja hem recordat durant tots els programes anteriors, i ses manetes tancaetes. Amuntó passió, mirar-se a muntó i escoltar la música, deixar-se portar. La música és passió, només n'hi ha que sentir-la i el cos va soles. Molta sort. Ara vos explicarà Tere d'on ve el tango, quién es el origen. Bien, pues dicen que la palabra tango es anterior al baile y que por el año 1803 figuraba en el diccionario de la Real Academia Española. Hoy en el día el tango argentino es patrimonio de la humanidad. En 1889 la institución normativa de la lengua incluía una segunda acepción del tango como fiesta y baile de negros y de la gente del pueblo en América. Sin embargo, debieron pasar casi 100 años para que en el diccionario definiera el tango como baile argentino de pareja enlazada, forma musical binaria y compás de 2x4, difundido internacionalmente. Con esto, mucha suerte a todos. Doncs sense més dilació, concursants, que soni la música.
Bueno, parejas, enhorabuena. Hemos visto el tango muy bien, hemos visto que habéis ensayado, ¿eh? Habéis ensayado. Os tengo que decir una cosa en el tango, tenéis que tenerlo muy claro, ¿vale? A la hora de bailar tango no hay que confundirlo con milonga, ¿vale? He visto que casi todo lo que habéis practicado es paso milonga, o sea, 5 pasos y 3 cerrados, ¿vale? Los pasos de tango se tienen que marcar cortados. Si los tangos son lentos, es muy complicado entender como milonga el paso, ¿vale? O sea, sé que hay que juntar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ¿vale? Y 4 para resolver, ¿correcto? En base de tango. Se os puede decir de otras maneras, pero lo que acabáis de hacer la mayoría es paso milonga. Está muy bien si bailamos milonga, ¿vale? Nada más. Mucha suerte a todos. Bueno, pues yo he visto que habéis dado todo, ¿eh? Lo habéis hecho bien, quitando de algunas cosas que hay que corregir, pero bueno, he visto un poquito de pasión, ¿eh? Os habéis mirado un poquito, pero hay cositas que corregir, que bueno, eso después ya a lo largo de día y día, entre comida a comida, pues vamos a ir bailando, ¿no? Entonces, os deseo mucha suerte a las 3 parejas y que sigáis con esta afición, porque es muy bonita y lo hacéis muy bien. ¿De acuerdo? Bueno, pues yo lo que he visto es que al menos vamos al compás. Ya hemos dicho que el ritmo sería empezar en el tiempo 1, pero bueno, esto siempre se sabe cuando vamos a una escuela y nos dicen cómo. O sea que no vamos a pretender ahora que lo hagáis como las escuelas. Yo veo desde fuera que habéis bailado al compás. Me faltaba un poquito más de sentimiento a la hora de cogernos con el abrazo. Luego también a la hora de hacer esos 8 me falta un poquito más de giro de cadera, pero por lo demás os doy la enhorabuena porque me ha gustado. Sí, bueno, pues jo vos tinc que dir que vos dono l'enhorabona per haver arribat així, això és la primera. Després, el tango és un ball molt difícil, molt complicat, sobretot és el que la dona té que esperar més a l'home, perquè si s'adelanta l'home fa tard a marcar, sí? Heu fet bàsic, ha hagut 2 parelles que han fet bàsic, de tango, alguns wits, l'altra parella balla a la seva manera, però molt ben ballat també, sobretot al portar el ritme, molt bé. I no res, només dir-vos que tingueu molta sort. Gràcies. El nostre jurat ha opinat a l'arribada del moment que coneguem quina de les 3 parelles ha quedat en tercera posició i per tant es queda fora per la lluita del premi final. Aquest us recorde que està composat per una escapada en parella d'allò més especial i el que és més important, el trofeu que acredita o que vos acredita a un de vosaltres a guanyador absolut de Ballem 2015. Per això serà després d'una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida. En Restaurant Aldemilio ja han fet 15 anys i gràcies a tots vosaltres, clients i amics, encara ens queda molt que oferir. Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts that thumping and you, a brown-eyed girl. Gràcies per la vostra il·lusió. Mos veiem en Aldemilio. And whatever happened to Tuesday and so slow, going down the old man with a transistor radio, standing in the sunlight laughing, hiding behind a rainbow's wall, slipping and sliding
Well, we gon' start this thing off right. I said we gon' start this thing off right. Say we gon' start tonight. Now here we go, it's time to discard yourself. Now is it on the East Coast, baby? Is it on the West Coast, baby? Is it on the East Coast, baby? Is it on the West Coast, baby? Check it out. Now I done lit this fire for 10 people, it's your turn. A positive vibration.
Com estan? Tornem a estar amb tots vostès per continuar en esta gran final del concurs Ballem i ens hem deleitat amb una milonga amb Ismael i Carmen de l'Escola de Ball i Club de Ball Esportiu Carisma. La veritat és que a un se li van els peus quan escolta este ritme de la milonga. Bueno, la milonga, com ja heu vist, és un ritme més ràpid i més alegre que el tango. No se poden aplicar tots els passos i figures del tango. O sigui, té algunes figures bàsiques sí, avui també són més ràpids, però n'hi ha figures específiques per la milonga. Abans, quan han ballat els concursants un tango, s'ha parlat de que utilitzaven més el pas de la milonga que del tango. Quina és la diferència? Bueno, la diferència és que en la milonga diguem que fas com una espècie de quadrat, ¿vale? És el més bàsic de la milonga. I en el tango, pues no, o sigui, el quadradet no està el pas bàsic dels 8 temps que tens que cruzar i després fer una resolució. Però bueno, diguem que moltes vegades els passos de la milonga se podrien acoplar al tango, però és molt més lento. O sigui, i més complicat. Diguem que la milonga, com no tingués clar els buits i ser ràpida, pues te quedes un poquet fora de ritme. El que sí que m'he fixat, Ismael, és que la milonga balles arrimada de la parella també. La milonga i el tango. I després també, perquè no siga de ball de saló i no ho sàpia, en el tango també està el vals criollo, que és tango a ritme de vals. I vals electrònic. Avui el tema va de ball argentí. En este cas hem vist un tango, però també una milonga amb Ismael i Carmen. Però heu de continuar valorant, perquè este programa encara no s'ha acabat, com sabeu vosaltres, però abans de que passeu al vostre seient, també des d'este programa veurem que no bon aneu de 8, jo sé que bon aneu plens en el cor, però també bon aneu amb regals per part d'este programa. Tornem a donar la benvinguda a Emilio Miralles del restaurant Aldemilio de Vila-real, que vos obsequia amb un sopar en este restaurant, un regal que també se li fa entrega, per això demanem la presència de Pilar López, membre del jurat d'este concurs Ballem. Jo abans de que se'n vaig voldria fer-li una pregunta a Emilio, perquè jo sé molt bé que Emilio sap contar molt bé xistes, però no sé jo si de igual manera saps ballar. Emilio, no sé si t'animaries. De igual manera no, però dos passeigs, el bàsic en el permís de 6 mestres, que Ismael i Carmen van donar unes classetes quan érem joves, han de tenir xiquets, però el bàsic sí que m'animaria, però en la segona edició. Prenem nota, Emilio, en la següent edició. El que sí que sabem, i ho hem tastat, és lo bon cuiner que eres en el restaurant Aldemilio. Gràcies per la teva col·laboració. Molt bé, gràcies a vosaltres i enhorabona pel programa i sort als concursants. Ha arribat el moment de conèixer el nom de la parella que ha quedat en un meritori tercer lloc en esta primera edició de Ballem. Jurat? Concursants, el jurat ha pres una decisió. La parella que queda en tercera posició de la primera edició de Ballem és Asunción i Miguel. Asunción, heu estat ahí, Sí. Però ja heu arribat lluny. De categoria. Per ser la primera edició. Els de Vila-real m'ha plegat. I ballant. I ballant. Muy bien, sí. Contents? Sí, molt contents, sí, contents. D'arribar hasta sí. així. Jo crec que sí. No s'apleguen tots els puestos. Què vos apareu del concurs? De Què ha sigut maravilla. el més especial per a vosaltres? Pues tot. I conèixer el jurat i el públic que mos ha vingut i les amistats que han fet així dins, això és una meravella.
Que important és això, Esa fer monta- amistats, fer grup. És un muntó important per a la gent, però la gent de fora també se tenia que donar compte de que això és una cosa perquè vinga més personal de que ha vingut. Que se facin l'ànimo i que facin com vosaltres, que no costa absolutament Bon res. missatge per a la segona edició. Sí. Gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. I l'important és que hàgiu disfrutat i hàgiu estat a gust. És Que és el lo més important. destacat i és el més important, no? Muy bien. Enhorabona per Gràcies. aconseguir este tercer lloc d'aquest Gràcies. concurs, però no bon aneu de buit, no bon aneu encara perquè hi han regals per a vosaltres. En este cas, Ucovi, un xec de regals per a consumir en els comerços adherits a la Unió Comerç Vila-real. Tindràs que tornar a Vila-real? Sí, d'ací no me'n vaig, esta nit ja me quedé així. Ah, sí? Sí. Continuar ballant. Sí. Està molt bé. Ucovi vos entrega aquest xec en regal Moltes gràcies. per a consumir en els comerços de Vila-real. Gràcies a Ucovi. També Caixa Rural Vila-real vos fa entrega d'una cristalleria de 12 peces per brindar per tot allò que té que vindre. Moltes gràcies. Gràcies Gràcies. a Caixa Rural Vila-real i també la productora d'este programa, Dionisia Films, vos fa entrega del seu premiat documental Nacimiento. Moltes gràcies per participar, gràcies per compartir amb nosaltres dies tan divertits com el d'avui. I això de Villarreal que se repetisca, això del ball i més coses. Muy bien. Gràcies Sí. als dos, Asunción i Miguel, que han quedat en esta tercera meritòria posició d'esta primera edició de Ballem. Però abans de conèixer definitivament quin és el nom de la parella guanyadora d'esta primera edició del concurs Ballem, m'agradaria donar la benvinguda a este programa d'avui, a este concurs d'avui, a la primera persona que va apostar decididament per este programa. Ella és la regidora de Serveis Socials, Mònica Álvaro. Molt bona vesprada. Regidora, vas estar en el primer programa i en este últim, la gran final d'este concurs Ballem. Ella ha seguit tots els programes, tots els concursos. Què t'ha paregut esta iniciativa en la que tu vas apostar des de l'inici? Bé, nosaltres el que apostàrem des de serveis socials, en Pilar també per descomptat, fou per la gent gran. Hem estat durant aquesta legislatura rodejats, anant acompanyant-los, hem vist com se socialitzen i la veritat és que per a ells el ball és una peça molt important de la seva vida, aquests diumenges i aquests dissabtes que poden dedicar-hi al ball i aquestes amistats que segons ell, tal com comentaven així, fan en el ball, es pareixia una cosa molt, molt important, es pareixia un grandiós exemple del que pot ser un envelliment actiu i per això apostarem pel veient, per això aquesta aposta decidida i bé, ara seran les persones que jutjaran si farem aquesta segona edició o no, però que ho jutge la gent. Jo crec que els concursants estan molt contents, la gent pel carrer també sap que n'hi ha meneo també i crec que sí, que n'hi haurà segona edició, però seran tots vostès els que jutgen. De moment es quedó en la gran final d'esta primera edició. Jo no sé si en este programa d'avui la regidora s'atreviria a marcar-se un ball per fer honor a este programa Ballem, ja que està així, aposta decididament per este concurs, doncs hi ha que tirar-se endavant. Doncs sí, accepta el repte. Hi ha que acceptar el repte, hi ha que donar exemple i avant, i que pues a donar exemple i a ballar. Demanem la presència d'Ismael, membre del jurat, que acompanyarà també a la regidora. Jo no sé si després tindrà que valorar el jurat i se treballa i l'exhibició que van a fer, però bueno, ens quedem amb una salsa. Tomaré tu mano dulcemente, te hablaré
A mi m'has dit sorpresa, personalment. Això ho tenies assajat i ho tenies preparat, Dona, una miqueta, veritat, Ismael, no anem a dir mentida, veritat, una miqueta, però no tant com haguem degut i no tant com el nivell que han demostrat els nostres concursants al llarg de tot el ballem. Molt de ritme, Ismael. Sí, la salsa sí. És un ball molt alegre i divertit, que està molt de moda ara. Així és que ja sabeu, la salsa. A ballar salsa tots. La primera, la regidora Mònica Álvaro. S'exerciten amb un to músculs, es fa un munt d'esport. I és fer esport, que és més important encara, el ball. Ismael, puja al teu lloc de treball per a valorar, perquè el que volem és que també facin un poc de valoració a Mònica Álvaro, el nostre jurat. Bueno, Mònica, Carmen. Sí, jo volia comentar-te que de veritat que ho has fet fenomenal. Jo sé que fa molts anys que no has ballat, però pareix que portes des de la setmana passada ballant. És la veritat? Anem a dir la veritat, Carmen. No, dic la veritat, fa molts anys que no balla. I la veritat, això ha sigut improvisat. Ella ballava? Ella ballava, però fa molts anys. O sigui, és lo més bàsic. O sigui, tot això, la veritat és que no. I ho ha fet fenomenal. Moltes gràcies. Bueno, a seguir així, valoració. Contenta de esta salsa. Bueno, Mónica, pues la verdad que esta faceta no la conocíamos, No. Pero que la verdad muy bien, nos ha sorprendido, de verdad que sí, Te esperamos al próximo concurso. I tant que sí, moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies, Mònica, gràcies i enhorabona. A vosaltres, gràcies a tots. Ha arribat el moment més esperat, demanem la presència a esta pista de ball dels finalistes de Ballem, Manuel i Mariluz, Leonardo, Isabel. Concursants, escoltem la decisió del jurat. Ja hi ha una decisió firme? Ja hi ha una decisió, la més difícil, la decisió que més ha costat al jurat en aquest programa Ballem. I tots els membres del jurat volem donar-vos l'enhorabona a tots els participants, independentment del guanyador, per l'esforç que heu fet, per l'avanç que heu tingut i perquè independentment de qui guanyi, tots heu complit l'objectiu d'aquest programa, demostrar que el ball social pot ser el protagonista d'una vida activa a qualsevol edat. Dit això, el jurat ha decidit en aquesta primera edició de Ballem que la parella guanyadora és Mariluz i Manuel. Ells són els guanyadors d'esta primera edició de Ballem. De seguida parlem amb ells perquè hem d'estar també amb els semifinalistes d'este primer programa Ballem, que se mereixen també un aplaudiment per arribar hasta la final d'este programa. Sí. Esteu contents? Sí, estem contents, molt contents. Estem molt contents. Estem contents. Ha valgut la pena? La pena ha valgut, claro que sí. Sí. A la segona edició també ens apuntarem. Participareu ja de professionals, no? Hombre, pues sí. Així vindreu a ballar ja de professionals. Sí. I estem molt contents dels nostres companys que ho han fet molt bé. Bueno, pues gràcies per participar en esta primera edició de Ballem i com sempre diem, no bonaneu de buit en lo material tampoc. Sabem que de cor bonaneu plens d'amics i amb un record magnífic, segons ens heu explicat, però també vos endú un regal de Ucovi en primer lloc, un xec en regal que vos fa entrega esta Unió Comerç Vila-real per a consumir en els comerços adherits de Vila-real. És un dels regals que vos emporteu per arribar a la semifinal
També de Caixa Rural Vila-real, una cristalleria de 18 peces que vos fa entregar el vicepresident de la entitat, Joan Batalla. També vos entrega 2 DVDs del premiado documental Nacimiento de la productora de este programa, Dionisia Films. Així que moltíssimes gràcies per participar i hasta la pròxima. Hasta la pròxima. Gràcies. Enhorabona. I ens quedem ja en els guanyadors absoluts d'esta primera edició de Ballem. Contents, Sí, Manuel? estem contents. I aquest any per vosaltres és un any molt especial, perquè han fet l'aniversari de 50 anys de casats. Entonces, pues, és una cosa més. Doblement especial. Sí. Enhorabona per moltes coses, per aquest aniversari i també pues, per haver aconseguit este primer premi, que és un premi ben merescut per a tots dos. Ha valgut la pena, Mariluz? En Pues quin sí. moment te quedes d'este concurs? Ui, ara, no sé, estic emocionada una miqueta. Però sí, ha sigut molt bonico perquè han fet, ja ens coneixíem els que han vingut a ballar, però han fet encara més pinya, amistat com i s'està estem molt a gust en tots. Ha sigut un plaer compartir. Pues, nosaltres ara a veure si ens millorarem i a les bodes de diamant a veure si tornem a ballar. La veritat, això està Ja que molt bé. tenim dos escoles així al Villarreal de categoria, a veure si anem nosaltres i ens millorem. Anem a millorar. Millorant i això i a les bodes de diamant a veure si tornem a ballar. Això està molt bé, continuar ballant. La il·lusió no ens falta. Però a més, esta primera classificació per a vosaltres du també una sèrie de premis que anem a entregar-vos a hores d'ara per ser els guanyadors d'este programa Ballem. Us emporteu una fantàstica escapada que vos entrega Paco Arrufà de l'agència de viatges Escapat, una escapada que anireu de ben segur a aprofitar per a poder descansar després de l'esforç realitzat. Anireu fins a Segorbe, a l'hotel i spa Martí L'Humà, que inclou una estància amb habitació doble, pensió completa, des de juni amb bufet i botella de cava, que és important, un circuit spa de 75 minuts per poder relaxar-vos i una entrada al Museu d'Arqueologia i Etnologia d'este municipi de la província de Castelló, així que a disfrutar d'este descans merescut per als dos. Gràcies, Paco, per implicar-te en este concurs. Gràcies de l'agència Escapat. Però hi ha més coses, perquè a més suposa que vos agrada el cinema, els dos. Pues Multisunes Sucre, un dels patrocinadors d'este programa, vos fa entrega també d'unes entrades per anar al cinema. I el que vos acredita com a guanyadors absoluts d'este programa Ballem és el trofeu del programa que fa entregar l'alcalde de la ciutat de Vila-real, José Belloc, i la regidora de Serveis Socials, Mònica Álvaro. Enhorabona als guanyadors d'esta primera edició del concurs Ballem. Recordeu que podeu seguir totes les notícies d'este programa a través de la nostra pàgina de Facebook, que poden tornar a veure este programa d'avui, este concurs de la gran final a través del canal YouTube. Però abans de despedir-nos, a mi el que m'agradaria és cridar a esta pista de ball a tots aquells que han participat en esta primera edició, que ens acompanyen, que estiguen així amb nosaltres, que també han volgut estar en esta gran final, i també a tot l'equip humà de Ballem, els encarregats, les encarregades de posar-nos guapos dia a dia, cada programa i cada concurs. Glòria, Rosa, en la perruqueria i maquillatge, Joan, Sergi, Mari, Txeli, equip de realització i producció,
i per supost a Alberto de la fantàstica Sala Gossip que ha acollit aquest programa i com no Ucobi, Caixa Rural Vila-real, Cine Sucre, al Emilio Escapa d'Autocast, Lorenzo Ruzafa Fotografia, la Regidoria de Normalització Lingüística i tots els col·laboradors que han fet possible aquesta aventura en la televisió. Gràcies de veres a tots, siguen molt feliços, nosaltres ho hem segut en esta primera edició de Ballem. I recorden, no deixen mai de ballar. Nadie se muere por un amor que te echó sufrir tu corazón, que con lágrimas y tu dolor nunca haya tenido compasión. Nadie se muere por un amor que te echó sufrir tu corazón, que con lágrimas y tu dolor nunca haya